Y ahora que estamos juntas, y ahora que sí nos ven, abajo el patriarcado se va a caer, arriba el feminismo que va a vencer. Continuem necessitant dir-ho en veu alta. Ni un pas enrere. Pas enrere. Sense feminisme no hi ha democràcia. Sense drets per a totes no hi ha justícia social. Per això, la lluita feminista és imprescindible per a garantir drets, dignitat i igualtat en tots els àmbits de la vida. A Badalona denunciem a qui promou la confrontació entre veïns i veïnes i atia el conflicte social negant l'atenció al més vulnerable. A Badalona exigim l'obertura de l'alberg de Can Bofill Vell com una solució d'emergència davant la greu situació de manca d'habitatge.